Ara és una d'aquelles entrevistes que perseguim durant temps, que sempre ve de gust fer, perquè avui tenim amb nosaltres en Julià de Jòdar. Ell és badaloní, ell és escriptor, llicenciat en història contemporània, l'hem vist al Parlament, per poc, però l'hem vist al Parlament, sobretot el recordem per la seva ploma o per la seva màquina d'escriure, per aquests de, sobretot, trilogia de l'atzar i les ombres, un primer llibre que el segueix, com dèiem, com és una trilogia, aquests tres llibres següents que s'editen en anys diferents, i ara en parlarem, perquè a més també té formació teatral a l'Escola de Teatre d'Art Dramàtic de l'Adrià Gual. Ara en volem parlar, de tot això i de més coses, de tot el que ens deixin els tècnics pel temps que tenim. Julià, molt bona tarda. Bona tarda. Benvingut i gràcies per ser aquí. Encantat. El 360. Hem nascut al 42, llicenciat en Història Contemporània. Primera obra o primer llibre que escrius, que és aquesta, Àngel de la Segona Mort, que inicia aquesta trilogia, ja rep premis, comentaris a dojo, alabances. Amb el temps, ara, mirat en perspectiva, tu quan veus aquest llibre que va tenir aquest impacte, encara el gaudeixes? És que fa 25 anys, i 25 anys són uns quants. Però quan recordo algunes coses, per exemple, la presentació aquí a Badalona, que la va fer l'Abel Mariner, que som companys de batxillerat, doncs encara tinc aquella cosa de la cosa inaugural, una cosa que no has fet mai a la teva, ciutat, a la llibreria del Full, que va tancar fa poc, amb l'Isidre Sala. I per tant aquelles coses t'omplen de satisfacció, vaja. I després el Premi Ciutat de Barcelona, perquè pràcticament va venir la meva família, la meva mare, fins i tot, que encara vivia, etc. I tot allò es va convertir en una mena de celebració familiar, no? I aquestes coses, en fi, et queden molt, molt, molt endins, no? I alguna carta que havia rebut d'una dona del meu barri que vivia a Tàrrega, que s'havia llegit el llibre i que deia: oh, que contenta que estic, perquè reflecteix molt l'atmosfera del barri, les sirenes, la gent anant a treballar, aquestes coses que quan les rep, en fi, et dona molta satisfacció, efectivament. Escolta, Julià, en aquella època, ara potser trilogies o tetralogies de coses en tenim molta. En aquella època, tampoc, en literatura catalana, tampoc n'hi havia tanta, no, de trilogies. Tu, un cop comences a escriure aquest primer llibre, penses que hi haurà una trilogia? Penses que ets capaç de crear aquest impacte que hi va haver? A veure, això, diríem, bastants anys abans, és a dir, com a mínim, jo diria que 13 anys abans, ja existia un llibre escrit per mi que contenia tot el material d'aquesta trilogia. El que passa és que jo no sabia que seria una trilogia, i no és tampoc el primer llibre, sinó que el vaig començar a ampliar amb elements que ja hi eren, i d'aquí va sortir el primer llibre. Però quan vaig haver de fer el segon i el tercer, jo ja sabia de què aniria. Sí, perquè si no m'hauria... Clar, és un personatge que evoluciona. Té 14 anys en la primera novel·la, en té 16 a la segona i en té 20 a la tercera. I, per tant, havies de saber què havies d'explicar, cap on anaves, perquè, si no, naturalment, hauria estat un galimaties, no? Escolta, Badalona es presenta l'obra com a escenari físic, com ara ens deies aquesta veïna de Tàrrega, però també com a escenari mental, no? I simbòlic. I simbòlic, perquè hi ha coses canviades de noms. Per una banda, perquè no tenia ganes de donar la impressió que estava fent una crònica realista d'èpoques que jo tampoc no havia conegut directament. Per exemple, l'època de la República o la postguerra, que jo vaig néixer el 42, no? Per tant, hi ha alguns elements distorsionadors de l'àmbit, però hi ha una cosa central, que és el que jo en dic el barri de Guifré i Cervantes, que sí que és real, perquè és que resulta que el meu barri, el carrer Guifré, es creu amb el carrer Cervantes, que és on jo vaig néixer. Per tant, allà el mite de la trilogia és allà, és aquell, és com si diguéssim, d'aquí surt tot. Tu recordes aquella pel·lícula de l'Orson Welles, de Citizen Kane, que hi ha tot el tema de la recerca de què és allò, que és la paraula que ha dit l'home quan s'està morint, que és Rosebud, no? Doncs aquí la paraula és Guifré i Cervantes. Guifré i Cervantes, què és això, no? Que és l'aigua barreig de Badalona, de gent del país, gent nouvinguda, i tot el que implica les transformacions històriques, les evolucions personals, en fi. Són èpoques que van, en la trilogia, del 56 al 62. Són 6 anys de decisió en la vida del personatge.
Que es parla també, a través del personatge, evidentment la seva evolució, es parla d'aquest marc tan simbòlic com físic, com és la transformació social... I el pont del petroli, que és l'altre gran símbol de la trilogia. Que déu-n'hi-do. Quan t'asseus a escriure? Quan t'asseus a escriure la trilogia i altres llibres? Perquè, a més, estem parlant d'aquesta trilogia, però, evidentment, entre any i any, entre publicació i publicació, van sortint altres publicacions de Julià de Jòdar. Et planteges crear cultura política, art, literatura subversiva, denunciar una situació? No. No. No és la intenció. No, no és la intenció. Allà hi ha un àmbit que, evidentment, és social. En una època que és la dictadura franquista, que és clar, òbviament, qualsevol cosa que surti, per exemple, les formes de vida quotidiana, la presència del règim mateix, la censura i tantes coses, l'actitud moral de la gent, la falta de llibertats, allà hi és d'una manera a vegades implícita i a vegades explícita. Però la meva idea no era fer una novel·la política. A mi el que m'interessava era el meu personatge, que és el noi aquest que creix, és com si haguéssim una trilogia d'aprenentatge, no? I aquest noi descobreix tres coses fonamentals. En la primera part, que la gent gran guarda un misteri, un secret, que ve de la guerra i que no el vol tocar perquè simplement la guerra ha estat traumàtica. En el segon, ja és un tema del desig, el despertar sexual de l'adolescència. Educació emocional, que en diríem ara, no? Als 16 anys, no? I la tercera és el descobriment del món dels homes, perquè va treballar en una fàbrica que està a la vora del Besòs i que serà arrossegada per les inundacions del 62. En aquests tres àmbits temporals i locals, perquè anem caminant fins a Sant Adrià i partim de Guifré i Cervantes i tenim el mar i tenim la via del tren i tenim el riu, amb tot això hi ha el garbuix. I a mi m'interessava l'evolució del personatge, que clar, és d'una època i està amb una gent, està amb uns pares que venen de l'època de la República. És a dir, jo, per exemple, la meva mare és una dona que sempre deia «Ai, que tener caridad cristiana», però ella s'havia educat amb anarquistes, amb àcrates, al seu barri durant la República. És a dir, hi havia unes contradiccions en tot el tarannà d'aquests personatges populars que a mi m'interessava reflectir en termes de ficció. Però la novel·la, evidentment, té coses que jo he conegut i coses de la meva pròpia experiència, no? Però no és una novel·la que pretengui... A mi no em representa, vaja, jo no soc el personatge. Aquest Gabriel Caballero no soc jo. Tot i que és de Cervantes Guifré, no? Tot i que és de Cervantes Guifré. Però no soc jo. Julià, canviem de tema. Aquest és inicis de... Sí que és veritat que ara, en els darrers temps, i després en parlarem, hi ha una significació política per part teva important, i on sovint parles de cultura i de la importància de la cultura, i això també ho volíem parlar avui. La cultura com a eina de transformació social, sigui la literatura, sigui el teatre, sigui la dansa, tot ajuda, diguéssim, tot participa en aquesta transformació social. Quin és el paper de la cultura dintre aquest procés de transformació? Home, a veure, la cultura té distints vessants. Hi ha una cosa que és la producció del que podríem anomenar la pròpia matèria de la ficció i el fet artístic, la forma, el trobar la manera d'explicar les coses. Això té les seves lleis, tant en pintura com en escultura, com en teatre, com en música, com en literatura. I això, vull dir, o l'encertes o no l'encertes, o trobes la forma o no la trobes. I això no té res a veure ni amb la política ni amb la societat en el sentit d'una influència immediata. Llavors, el lector, l'espectador, la persona que va a una exposició, etcètera, la seva sensibilitat, si dialoga, si s'interroga, si es troba interpel·lat per aquella obra, és un element que ell naturalment l'ha de fer millorar, madurar, créixer o entendre millor la seva posició en el món i el món que l'envolta. I d'aquesta concatenació d'intercanvis entre la gent, jo en dic que la cultura ajuda a transformar. Però si el que pretenem és agafar la cultura, com així, amb la cultura, amb K, i diem, ara anem a fer de la cultura una eina de transformació des de dalt, això normalment no funciona. És a dir, la cultura dirigida o la cultura políticament, diríem, orientada a una funció determinada, sol acompanyar generalment la falta de llibertats. És a dir, la cultura s'ha de moure en un àmbit en el qual la gent, primera, intervingui directament, que hi hagi llibertat total d'expressió, de discussió i d'assimilació
històrica d'allò que ve d'abans nostre. Un dels problemes que nosaltres tenim en literatura i en general, aquí, en aquest país, és que oblidem molt fàcilment d'on venim i què teníem darrere. Llavors, les generacions noves, la gent jove, coneix les coses que li van explicant a l'escola o les coses immediates del seu ús i del seu consum. Però de coses de fa 10, 20, 30, ja no en parlem, de 40 o 50 anys, no saben d'on venim. Llavors, la cultura sí que s'ha de, en diríem, passar el relleu de mà en mà, de generació en generació, perquè realment la societat es transformi, és a dir, assimili la seva història. La desmemòria cultural, política, històrica, és el pitjor que li pot passar a un poble en general. I, si ja que parles de cultura i política, el tema, per exemple, de la independència, el que està passant ara és que, bàsicament, tenim una contrapropaganda brutal perquè ens oblidem que aquí es va fer una cosa que es diu l'1 d'octubre i que va haver una gent que va sortir a votar massivament una cosa que només pretenia tenir el dret de decidir, de moment. Per tant, la desmemòria també és una cosa que la cultura ajuda a combatre-la. És molt important, això. És a dir, jo al meu barri, per exemple, quan hi vaig, penso, què ha quedat de la història de tantes generacions d'obrers que treballaven a totes les fàbriques del litoral, les fàbriques químiques, des de Can Cros, fins al Coco, fins al Bòrax, totes les fàbriques d'allà. I tot, dius, què ha quedat d'allà? No queda ni un centre cultural, ni un centre de memòria, on hi hagi fotos, on la gent hi vagi a veure el seu passat. Badalona, que és una ciutat industrial de primera línia durant el 19 i el 20, no té un museu del treball o de l'evolució de les seves classes treballadores, que eren el nucli principal de la ciutat. La cultura també és això. La cultura també és recordar a la gent aquestes coses. Si no va tutelada des de dalt, ara, escoltant que deies, no? si va tutelada des de dalt, malament. Malament, rai. Si ha sorgit des de baix, que en la situació precària absoluta que en el que es mou el món de la cultura, sobretot l'emergent, però en general, tots els àmbits, és complicat. No hi ha dubte. Donar-li aquesta responsabilitat. No hi ha dubte, però la cultura és una cosa intermèdia entre la creació des de baix, en el sentit de que evidentment, contínuament la societat, per la seva dinàmica, està obligada a expressar-se, perquè si no es mor. I llavors hi ha una gent que són els que s'anomenen creadors, artistes, compromesos amb aquesta cultura. Llavors, entre aquesta relació entre l'activitat de baix, que és l'ensenyament, la visió de la realitat, la lectura, la discussió, etcètera, etcètera, i el contacte amb la creativitat, la creació, el món de la producció literària, teatral, artística en general, aquí és on neixen, primer, noves, diríem, iniciatives i noves vocacions i el coneixement de baix de lo que s'anomena l'alta cultura, que tu hi pots creure o no molt, però evidentment, és a dir, existeix. I això ha d'arribar a la gent i ha de convertir-se en una mena d'element vitalitzador de l'energia per créixer. Jo em vaig quedar fa 2 o 3 anys parat de trobar-me amb un company meu d'escola quan teníem 5 anys que em va venir a demanar de signar un llibre meu a la plaça de la Vila. Clar, jo els havia perdut de vista, aquests companys meus. Eren mecànics, eren fresadors, eren electricistes, eren tot això, i aquest noi em ve a demanar un llibre a mi. Això és la cultura per mi. Naturalment que venia perquè m'havia sentit d'alguna manera. Però ell venia a demanar un llibre. No venia a parlar amb mi, a xerrar. Hola, què tal estàs? Venia a demanar un llibre que li signés. Això és un element de cultura i aquesta transmissió és la que necessitem contínuament. Julià, sempre havies estat present en activisme social, en activisme cultural, i fa uns anys passes com a, no, a guanyar un espai públic en el posicionament polític, d'alguna manera, no? amb el posicionament polític, no cultural, amb l'entrada a les llistes de la candidatura a Unitat Popular i, sobretot, quan et toca presidir la mesa del Parlament en aquell inici de sessió del 2015. Per què aquest pas? A veure, jo m'havia fet independentista a partir de l'any 75-76. Jo fins llavors era un senyor més o menys d'esquerres, que m'havia fet molt d'esquerres i molt catalanista amb l'Escola d'Art Dramàtic Adrià Gual, que tu has esmentat abans, però jo, des del punt de vista del que podríem dir políticament independentista, no ho era.
Però a partir d'aquell moment de la mort de Franco i tot el que és el moment inicial de la transició, jo i altres companys comencem a reflexionar i a discutir sobre això i ens fem voluntàriament independentistes. Per tant, jo porto 40 i pico d'anys en aquest món independentista. No? Llavors, la CUP ve després i, per tant, jo tinc contacte amb ells i, d'alguna forma, doncs, en fi, intento veure per on van les noves generacions. I a partir d'aquí hi ha un moment que els hi falta no sé qui a la llista i em diuen, escolta, vols anar-hi? Pensant jo, no em tocarà, perquè segons les enquestes i segons les xifres no em tocava. I resulta que aquella nit, recordo perfectament que érem al Poble Nou, a l'Aliança del Poble Nou, tenia al costat l'Eulàlia Reguant, que anava per davant meu. Surt ella i a continuació surto jo. I al cap d'un mes, que ens vam reunir tots, en fi, tal, ja els hi vaig dir, això ha estat un error de la història. És a dir, jo no vull escalfar escons al Parlament. Per tant, ja considero que a partir del gener del 2016 jo he de fer altres coses. No? Llavors vaig estar aquests mesos i em va tocar això, per edat, obrir la sessió parlamentària. I, clar, i el que primer que vaig dir va ser, escolteu, resulta que el meu grup no volia pertànyer a la mesa, la CUP no volia pertànyer a la mesa, i ara em toca a mi per carambola presidir-la, clar. Va ser una autèntica sorpresa, però bueno, ens vam sortir com vam poder. Julià, parlaríem molta estona, moltíssima, de moltes coses. Ens va acabant el temps, però jo abans de marxar sí que et voldria fer dues preguntes breus. Hi ha algun artista actual que tu admires d'alguna manera, que significa en el seu art, en allò que deies, arriba a dialogar d'alguna manera amb tu en el món de la cultura? Jo sóc molt granja i llavors dialogo amb els meus antecedents. Per exemple, jo ara estic intentant fer una nova novel·la de cara a l'any que ve, perquè aquest any, dit sigui de passada i sense voler fer publicitat, perquè encara no és el moment, la trilogia sortirà en un sol volum, segurament, a finals d'any, en un sol volum. I seguidament vull treure una novel·la. I ara aquesta novel·la el que estic fent és dialogant amb gent anterior a mi. És a dir, ahir a la nit estava llegint el Gabriel Ferreter la seva poesia completa, les dones i els dies, simplement perquè és un referent bàsic per mi. Però estic llegint el Juan Carlos Onetti, l'Astillero en castellà, perquè des del punt de vista narratiu, la seva visió existencialista de la vida, el seu pessimisme, a mi sempre m'han impressionat. Per tant, jo vaig dialogant amb aquells elements que m'han fet a mi per tornar a carregar piles. I dels contemporanis tinc bons. A mi, per exemple, el Miquel de Palol és un escriptor que em sembla una llàstima que estigui tan, no diré arraconat, perquè no ho està, i publica regularment. Però ja tenia un primer pla enorme a la literatura catalana i el que deia de la desmemòria, per exemple. No? Uh-huh. És a dir, això. Doncs Julià, moltíssimes gràcies una vegada més per estar aquí amb nosaltres, per compartir aquests minuts. A vosaltres. A vosaltres, que vagi molt bé, estarem atents. Això que has dit que no es podia dir, però estarem atents. Bueno, estarem atents igualment. Ho dic sense afany de publicitat. Per si de cas. Julià, d'això, doncs moltes gràcies. A vosaltres.